crear el Dia del Comerç i donar suport al comerç local i el comerç de proximitat és importantíssim per tota aquesta vessant mediambiental que té, territorial, social i econòmica, i m'agradava comentar-ho, encara que tot el món s'ha llegit i ha recolzat la declaració. Estem tots d'acord, estic molt contenta que estem tots d'acord i es donem suport. L'impacte mediambiental de reducció de la petjada de carboni perquè la distribució de productes reduís els quilòmetres que han de transportar-los o, per exemple, el desplaçament de les persones que són usuàries o, per exemple, la reducció també de la petjada del que se diu ara de plàstic, que és la reducció de bosses o la venda a granel, és importantíssim. I, per un altre costat, també aquest factor socioeconòmic que té, de creació de canals de distribució i, per tant, segurament d'augment de la producció local. En aquest cas, per exemple, en Catarratxa se'n fa de verdures i fruites. I en aquest cas, quan un crea un mercat i una distribució, estem fomentant l'empleo, estem fomentant l'empleo local, l'empleo per als nostres joves. I me sembla importantíssim. Per tant, hem de cuidar aquest comerç. Me sembla que celebrar un dia és posar-los en valor i jo espero fer activitats per a commemorar aquest dia amb ells, en aquest sentit, i simplement que cal pensar en local per actuar en global.